Moltes gràcies, senyor president. Fa anys que des del grup Compromís estem denunciant problemes de mobilitat que pateixen els valencians i les valencianes a causa de les deficiències en les connexions de la xarxa ferroviària de Rodalies. No existeix un contracte programa que afecta les tarifes i a l'accés a aquests serveis. Existeixen deficiències en les infraestructures causades, sobretot per promeses incomplides i l'oblit que hem patit per part del govern central. Des de fa dècades, amb un nivell d'inversió inferior a la mitjana, cosa que ha generat múltiples dificultats d'accés i mobilitat als valencians i valencianes, especialment als que resideixen fora de l'àrea metropolitana que troben greus dificultats en el desenvolupament del seu dia a dia. Últimament, amb un pírric tercer fil que està generant unes obres que està desbaratant el servei de Rodalies de la C6, una connexió de l'AVE a Alacant amb unes obres inacabades en les infraestructures que ens afecten en aquesta proposició, cosa que sí que té conseqüències per a les persones i per als usuaris d'aquests serveis. L'accés a un transport públic de qualitat per a tots els valencians i valencianes és un dret que en aquest cas tenim minvat per falta d'inversions en aquestes infraestructures. Mentre que no tinguem un govern central que escolte les necessitats dels valencians i de les valencianes, mentre que el govern central incomplisca els plans que ells mateixos aproven i no faça les inversions que corresponen, aquesta situació no canviarà. Compromís no deixarà de reclamar allò que ens correspon, perquè és inacceptable que allò que és un dret ens faça esdevindre ciutadans de segona. No volem ser més que els altres, però tampoc anem a acceptar ser menys. Les deficiències actuals que presenten les xarxes ferroviàries de Rodalies al País Valencià obliguen els ciutadans a recórrer a l'ús d'un vehicle privat, aquells que el tenen i aquells que poden accedir a ell, perquè els que no tenen es veuen limitats greument en la seva mobilitat, en l'accés a la ciutat, o es veuen obligats a realitzar llargs trajectes combinant autobusos i transports absurds que incrementen innecessàriament el temps que han d'invertir per a cada desplaçament, com ens ocorre en aquesta PNL. L'any 2010, el Ministeri de Foment, sense comptar amb la Generalitat Valenciana, va aprovar unilateralment el Pla d'Infraestructures Ferroviàries de Rodalies per a la Comunitat Valenciana 2010-2020, que no ha complit. En aquest pla s'establien una sèrie d'inversions que suposadament anaven a realitzar. No obstant això, aquestes millores no s'han realitzat, han sigut escasses i totalment insuficient. A més, l'any 2015, el Ministeri de Foment aprovà el Pla d'Infraestructures, Transport i Habitatge 2012-2024, en el qual s'establien una sèrie d'inversions a realitzar tant a València dins del Pla Global de Rodalies com dins de l'alta velocitat i el corredor mediterrani i actuar també en la connexió amb l'AVE amb Alacant. Què passa? Que com no han realitzat les inversions del pla 2010-2020, tampoc poden realitzar aquestes inversions en aquest pla. La situació que hi ha actualment, com a conseqüència dels retrasos i la mala planificació de les obres que està duent a terme el Ministeri en la via única d'ample ibèric entre l'Alcúdia de Crespins i Moixens, és que els usuaris de Montesa, Vallada i Moixent deuen fer transbord a l'Alcúdia de Crespins i agafar un autobús per arribar a les seues destinacions. D'aquesta manera, no es disposa d'un tram directe per accedir a la ciutat de València. Per tot això, considerem que hem d'exigir al govern central que complisca amb el que ell mateix s'ha establert per a ell i que finalitzi la construcció de la línia que permet una connexió adequada entre Xàtiva, Moixent i la Encina, per a permetre un accés directe a la ciutat de València sense necessitat de transports o combinacions amb altres mitjans de transport. I així mateix, la finalització d'aquesta via ha de permetre també al govern central el compliment del Pla d'Infraestructures, Transport i Habitatge, per a que una vegada establida la connexió entre València, Xàtiva i l'Encina, s'establisca d'igual manera el servei d'AVE directe entre Alacant i València, tal i com estableix el pla. Si no és així, si el govern central no fa els deures respecte dels valencians, tindrem que continuar fent-ho palès i tindrem que seguir reclamant els nostres drets, perquè aquest país és una regió igual que qualsevol altra de l'estat espanyol i no som cap colònia. Moltes gràcies.